sí. Que no estava modificada la càmera. Va, ara comencem. Però sentirà la Txell per aquí, per la hora. Ja surt. Volem sentir els crits del Martí, diu, en el vídeo. Ja podeu cridar, va. Molt bé, molt bé. Fem flexions? Eh? Fem flexions? No, anem pas a fer flexions ara, Júlia. Sí. Vam bé, vam proceder. Vam primers. No, segones. No, ara primers. Els blancs són de Mataró? És que fica la barca de Cambrils. No, és que els canviats acaben de sortir ara. Tenen la barca ja. Aquesta ja sepa la seva. Encara hi som. Paracul. Ah! No, Això no! Para, Això no! va. Sortiu d'aquí. Sortiu. Penúltim. Hem perdut molt. Mira què han fet. Estan remant. Allà hi ha un cercle. Allà hi ha un cercle. I en Pere, bé. En Ara ve en Pere. allà. Ara en Pere. El Pere. Ah, va. El Pere. Has embrutit? Sí que anem sortint. Encara no ha vingut el dia, i que vindria a les 10. Ja, encara no ho he trobat. Allà per una senyora. Hola, no fem mal. Ja, per això ho estic davant. No. Tota la càmera? Per què? Els veus Tu remes? Sí. I què per què portes el mòbil? On trobaré després? I la casa. La cartera. Ho trobaré després. 20 segons. Ah, vale, són dos. Van igual al metro. Ah, no. Molt bé. Eh? Van per davant de Beto. Sí, s'han quedat molt clavats, Beto. No, perquè... S'han quedat molt clavats abans, perquè anaven molt igual que també. Em matarà. Ara! Què s'ha arrencat aquí? No, què era això? Mascara. Va. Vale, pillo. Arròs. Ja no veieu. No sé per què riem. Així que aquest llarg i un altre, no? No, aquest és l'altre, sí. 20 segons. Això són cargols. Això són cargols. És Mataró. Agafa. Ja fem... Ja em vol a mi. I res, una hora abans. Encara no sabem què està començant a moure-ho. De fred.
Tu, també, eh? Sí. Estan posant, eh? És una raqueta. No, aquest és quan anem a dinar i així. Jo crec que sí que serà algun dia. Tanquem, sí, les jaquetetes, però encara Estan retallant molt. Han tingut problemes de primer. No deixen entrar molt. Està el manyac a darrere. Eh? El manyac està a darrere. Qui? El manyac? Sí. Se'l diu manyac, però jo li dic. No te sentis, no sentis que mullaràs. Eh? No te sentis que mullaràs. Així. Ah, sí, no? Clar, aquest matí m'està aguantant. Ai, no cobré. Tenen la força bé els giros, eh? Pon! Para! Para! La! Brava! Pa! La! Brava! Pa! La! Brava! Pa! La! Quan sentim? Pa! la brava! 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 Sí, sí, home, perdó. No, són matadors. Són matadors. Ja, ho he sentit. Va, última animada, a veure com animem fort. Va, Ah, va, els 20 metres. Para! bravo. Para! Para! Okay. Para! Para! Va. Para! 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 Puta mare. Arrou. Que menja...